i també és, fa referència a l'aniversari, però no del seu naixement, sinó de la seva mort. El poema es diu "Ahir que vas morir". I ja és una mena de raonament, és una al·lusió amb un... té relació amb un poema d'Oden, que em sembla que es diu Els vells mestres, si no recordo malament, que parla d'un quadre de Brueghel en què es veu la caiguda d'Ícar, que és aquell personatge de la mitologia que va voler volar i tocar el sol i se li van fondre les ales i va caure al mar i es va ofegar. I llavors en el poema d'Oden es parla de... el quadre es veu que aquest noi Ícar està caient al mar i s'està ofegant i tota la resta del quadre hi ha doncs, la feina normal del pastor, de l'agricultor... El poema meu és una mena de reelaboració d'això. Creixen les herbes en els racons en terra descoberta i rebroten els desguassos enfilades damunt de les cornises retallant-se contra llum, contra un teló de núvols esquinçats. Res no passa, però m'espero. De vegades la pluja em conforta amb cascades de records i se'm desborden les llàgrimes, però res no passa tampoc. Ens rítmicament també s'han eixugat les lleres del dolor. I no pas la humana indiferència és la més anorreadora, com ens feia veure Oden amb el quadre de Brueghel, sinó la indiferència cruelíssima de qualsevol fenomen natural. Si és que cal que tot faci el seu curs com si fos insensiblement previst, el desordre, el mal i el dolor hi són descomptats per endavant. Així doncs, que res no passa. Però jo m'espero, sempre m'espero.